Això va ser una novetat de primera ordre. Com es va viure? Sí, perquè home, actualment és que llavors és que les corrents, tot abans sempre hi havia paros amb la corrent. Hi havia paros, i esperar tota una fàbrica, parar tota una fàbrica, hi ha un pal de corrent, no hi ha corrent, tot parat. Que aquí treballava molta gent, aquí havia treballat, no sé si eren 1000 i pico de persones. Escolta, clar, tot parat. Bueno, esperem que... Ja hi havia dues companyies que servien la corrent, perquè com hi havia el paro, hi havia una altra. Bueno, era un drama, llavors. Doncs que van solucionar el problema amb un motor molt gran, que nosaltres, els que eren mecànics, és allà on donàvem importància. Tipus mecànic, parlant mecànicament, és el que vam donar molta importància, va ser aquest motor gran, però molt gran, que era una meravella, que actualment, oi que aquest motor ja va ser tret de segona mà, hi va haver un moment, doncs, que el tècnic que va venir, que era l'Amant, era un gran senyor, un gran peri, era un superclasse, que era, per ell propi sol, no es podia moure, perquè era un home que pesava cap a la ratlla de 100, 120 quilos, 125 quilos pesava, ell. Doncs ell no es podia moure, ell era, sempre anava a mudar, però un gran tècnic com a mecànic. I deia, s'ha de fer això, s'ha de fer l'altre. Actualment, doncs, com es va desfer aquest motor, com va venir, es va desfer tot i es va veure que les camises de les bieles es havien gastat, ja eren gastades, i les camises d'aquest motor les va fer, no sé si l'haureu entrevistat o el que sigui, un tal senyor Comas, que havia fet encarregat a la banyeria, com va morir el primer encarregat, que va ser l'OMS. L'encarregat que hi havia a Cal Umbert es deia Oms, que el seu fill treballava en els nou trops, el seu fill, que encara viu el seu fill. Doncs com va plegar el senyor Oms, va entrar el senyor Comas, i aquest senyor era el torner d'aquí. Doncs aquest mecànic, aquest senyor que va fer portar el motor per arreglar-lo, va fer canviar totes les camises, però vaja camises, camises, ja sabem què és, diem bieles, camises, tot. Doncs, unes bestiasses de camises, doncs el senyor Comas, el que feia tornem, va fer les camises de tot aquest motor tan gran, tot. Inclús els aros, també els va fer ell. De tot, com un pistó normalment d'un cotxe, igual, el que passa que és en gran proporcions, perquè jo encara me'n recordo que, escolta'm, la camisa sola era més alt que jo, però molt més alt, ens anàvem cap a la ratlla de 2 metres.